Benvinguts a l'informatiu del Degà TV. Aquesta temporada 2019-2020, sens dubte, la recordarem com la Lliga del Coronavirus. No sabem què hauria passat, però el Palamós, que es trobava en un bon moment de forma quan es va aturar el futbol, tenia ben a prop la plaça del playoff d'ascens a tercera divisió. L'últim partit del Palamós Club de Futbol va ser el diumenge 8 de març a Can Uriac, davant el Sabadell Nord, amb un 0-4 a favor dels baixempordanesos. Amb la decisió de la Federació Catalana de Futbol de donar per acabada la temporada del futbol territorial, el Palamós Club de Futbol perd tota opció d'ascens a tercera divisió perquè l'equip de Joan Mármol, en aquells moments, quan es va aturar la Lliga, s'havia quedat a només un punt del segon classificat de la Fundació Esportiva Gramenet. Una Lliga, la 2019-2020, que ha quedat d'aquesta manera líder indiscutible i nou equip de tercera divisió, el Girona B. L'equip d'Àxel Bizuete, l'exdavanter del Palamós Club de Futbol, amb 62 punts, puja a tercera divisió. També puja com a segon classificat la Fundació Esportiva Gramenet amb 42 punts i tercer, com dèiem, el Palamós amb 41 punts, a només un punt dels barcelonins. Els altres equips gironins de la categoria, 6è l'Escala amb 26 punts, 11è el Lloret amb 25 punts, 12è la Jonquera amb 25 punts i QE el Llagostera B, 17è el Llagostera B, un equip però que al no haver-hi descensos continuarà la temporada vinent a la Primera Catalana. Dins l'informatiu del Degà TV també us volem explicar com tenim en aquests moments el mercat pel que fa al Palamós Club de Futbol. Continuen de la temporada passada el tècnic Joan Mármol per reintentar l'ascens a tercera divisió. Serà la cinquena temporada de Mármol al capdavant de la banqueta de l'equip del seu poble després de debutar-hi la temporada 2014-2015. Pel que fa als jugadors, David Cano, el capità, complirà la vinent, la novena temporada. Un altre veterà, defensa, Sergio García, complirà la sisena temporada. Pere Espunya, Toni Rossell, que aquesta temporada, juntament amb Dani Muela, ha quedat màxim golejador del Palamós Club de Futbol amb 10 gols. Ayub, Xevi Germán, Guillem Cornellà, Joel Sales i Dembo. Aquests són els futbolistes que continuaran la temporada vinent. I són baixa del club palamosí el neozelandès Charles Sprague, Alejandro Delgado, Sergio González i Dani Muela. Seguim dins l'informatiu del Degà TV. El Girona tindrà el seu filial a tercera divisió la temporada que ve. L'aturada de la competició per culpa de la pandèmia del coronavirus va frenar en sec l'espectacular progressió d'un Girona B que tothom considerava d'una altra categoria. Amb l'exdavanter del Palamós Àxel Bizuete a la banqueta, els gironins tenien 20 punts d'avantatge respecte al segon classificat, amb uns números d'escàndol, 46 gols a favor i només 2 en contra. Finalment, la decisió de la Federació Catalana de Futbol va donar un premi més que merescut al filial blanc i vermell, ja que ningú dubtava de la seva superioritat. La temporada que ve no tindrem, per tant, el Girona B, però sí tots aquests gironins a Primera Catalana, Palamós, l'Escala, Lloret, la Jonquera, Llagostera B i el Bescanó, aquest últim que puja de Segona Catalana. I tot seguit aquí, al Degà TV, intentant imitar la veu de dos il·lustres periodistes palamosins, com són Francesc Sánchez Carcassés i Jordi Rodríguez, volem recordar dos moments molt especials que hem viscut aquesta temporada i que han tingut a Dembo com a protagonista. El 3-2 davant el Júpiter, després d'una espectacular cavalcada, i una jornada després, el gol del mateix Dembo, a Lloret de Mar. Endavant, Javi Bucher, amb la narració dels gols. Doncs moltes gràcies, companys. Efectivament, anem a rememorar aquests dos gols de Dembo de la passada temporada. Comencem per el gol davant del Júpiter, aquest 3-2 final, on veiem el partit d'estadi Palamós, que es trobava al refús
i l'aprofitada de Dembo, que s'emporta la pilota, se'n va del seu contrari, travessa la línia de mig del camp, atenció a Dembo, que pot provar el xut, llançament de Dembo, gol, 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 quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç de Dembo, és el 3-2 al minut 93, a minut ja, amb el partit acabat, i Dembo que s'atreu aquest gol de la cistella, déu-n'hi-do, quina ocasió, quin gol, i en quin minut, al minut 93, Dembo, jugada, com tornarem a veure la repetició des de mig del camp, se'n va de tots els seus contrincants, para un moment, veu el porter avançat, i ja pot adreçar la pilota dintre, quin golaç de Dembo, que setmanes després ho repetia a Lloret, passa de Quinti, aquest cop Quinti recuperava Dembo, Dembo que veia el porter adelantat, l'avançava, i la pilota cap a dintre, gol, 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 una altra vegada, segona jornada consecutiva i un altre gol des de mig del camp de Dembo, preparat amb la canya a punt, sorprèn el porter del Lloret i feia l'1-0 que li donava els 3 punts al Palamós Club de Futbol.